L'atleta del Club Natació Badalona Jordi García i la corredora local Nora Massanes van ser els vencedors de la Milla Urbana de Banyoles que dissabte arribava a la seva 10a edició. L'esdeveniment organitzat pel Club Natació Banyoles va plegar uns 130 participants entre mainada i adults. De fet, des de l'organització destacaven aquest caràcter popular i transversal d'una prova que des dels seus inicis no ha parat de créixer i que és un bon test per tots els que es volen iniciar en aquest esport. Doncs la veritat és que estem molt contents d'aquesta la 10a edició de la Milla Urbana. Això va començar fa 10 anys amb un propòsit entre nosaltres de portar l'atletisme de pista en fer unes curses populars més curtes al carrer perquè la gent ho pogués veure. I avui doncs tenim una 130a de participants. Els nens poden participar des de ben petits, veure què són les curses, fer curses més curtes. Els iniciem, els nostres atletes de la categoria de promoció poden iniciar-se aquí. Un any més, la Milla Urbana de Banyoles es va fer en un circuit habilitat al Passeig Antoni Gaudí, just al davant del Club Natació Banyoles. La prova constava de dues voltes grans i una de més petita per tal de completar els 1.609 metres que conformen una milla terrestre. El motiu de fer voltes a un circuit, que és urbà i totalment tancat, és per fer-lo més atractiu al públic i poder-lo concentrar en un tram més curt per tal que els corredors es sentin acompanyats en un percentatge més alt de la seva cursa. Quant a la milla absoluta masculina, Jordi García es va imposar amb relativa comoditat. L'atleta del Club Natació Badalona va completar la distància amb un temps de 4 minuts i 29 segons i va avantatjar 9 segons a Hamza Buixallic del GEC i amb 23 segons a Elm Planes del Club Natació Banyoles, que va ser tercer. En noies, la victòria va ser més cara i se la va emportar l'atleta del Club Natació Banyoles, Nora Massanes, amb un crono de 6 minuts i 2 segons. A 5 segons arribava en segona posició la seva companya Teresa Mas de Xeixars. El podi el va completar Carla Plana del GEC. A més de la Milla Urbana, també es va celebrar per tercera vegada una cursa popular de 5 quilòmetres. En aquest cas, els guanyadors van ser Nil Congost, del Club Natació Banyoles, amb un temps de 16 minuts i 13 segons, i Sara Patterson, del GEC, amb un registre de 20 minuts i 3 segons. En aquest cas, Joan Salomón, de l'Universitani, i David García, del Vegan Runners, van acabar en segona i tercera posició. Mirna Moragas, independent, i Montse Pérez, del GEC, van tancar el podi femení. Abans s'havien disputat les curses adaptades, Caganius, i sub 8, 10, 12, 14 i 16, amb distàncies adaptades a cada edat.